Hola, petits amics! Avui us explicaré un conte molt vell, però ple de colors i rialles. Us heu preguntat mai què passa quan ningú s'atreveix a dir la veritat? Doncs agafeu-vos fort, perquè avui coneixerem un emperador molt especial. En un regne molt llunyà hi havia un emperador. Aquest emperador no es preocupava per res més que per la seva roba. Li encantava estrenar vestits nous cada dia i tenia un armari tan gran com un castell. Imagina't, un vestit diferent per a cada hora. Li agradaven tant els vestits que gastava tots els diners del regne en sedes, velluts i brillants. No li importaven els seus soldats, ni el teatre, ni els parcs, només la seva roba. Què us sembla? És una mica divertit, veritat? Un dia van arribar a la ciutat dos estafadors molt murris. Es deien Fil i Agulla i eren més llestos que una guineu. Van sentir parlar de l'emperador i el seu amor per la roba i van tenir una idea. Una idea molt dolenta. Van anar al palau i van dir a tothom que eren els millors sastres del món. Podem fer la roba més bonica que s'hagi vist mai, van dir amb veu molt segura. Però aquesta roba té un secret màgic especial. L'emperador, molt curiós, els va preguntar: «Quin secret és aquest?» I ells van respondre amb un somriure d'orella a orella: «La nostra roba és invisible per la gent que és estúpida o que no és bona per al seu càrrec». L'emperador va pensar: «Oh, quina idea tan fantàstica! Així sabré quins dels meus súbdits són realment estúpids i no mereixen el seu lloc». Estava tan emocionat que els va donar un munt de monedes d'or i un talar preciós. Fil i Agulla van començar a treballar, o això semblava. Van muntar el talar, van fer veure que teixien amb fils invisibles i van fer molt de soroll. Però sabeu què? No hi havia res al talar. Estava buit. Al cap d'uns dies, l'emperador va voler veure com anava el seu nou vestit, però va pensar: «I si jo no veig la roba? Això voldria dir que sóc estúpid». Així que va enviar el seu ministre més vell i savi a fer una ullada. El vell ministre va anar a l'habitació on Fil i Agulla teixien. Va mirar, però no va veure absolutament res. «Oh, Déu meu», va pensar, «sóc estúpid? No pot ser». Els estafadors, amb un somriure fals, van dir: «Oi que és una tela meravellosa? Mireu quins colors, quins estampats!» El pobre ministre, per no semblar estúpid, va dir: «Oh sí, és preciós, una meravella». Va tornar al palau i va dir a l'emperador: «Majestat, la tela és la més bonica que he vist mai. Els colors són brillants i el disseny és exquisit». L'emperador es va posar molt content, però encara estava una mica nerviós. Després, l'emperador va enviar un altre funcionari, un home molt important, per veure la tela. I va passar exactament el mateix. No va veure res, però no es va atrevir a dir-ho. Quina por, sembla estúpid. Aviat, tots els habitants del regne parlaven del vestit màgic de l'emperador. Tothom deia que era meravellós, encara que ningú l'havia vist. És divertit com una mentida pot créixer quan ningú s'atreveix a dir la veritat, oi? Finalment, va arribar el dia en què el vestit havia d'estar llest. L'emperador va anar ell mateix amb els seus consellers més importants. Fil i Agulla estaven fent veure que cosien amb agulles invisibles. «Aquí teniu, majestat», van dir els estafadors, fent veure que sostenien la tela més bonica del món. «Aquests són els pantalons, aquesta és la jaqueta i la capa és lleugera com una taranyina». L'emperador va mirar, però no va veure res. Estava nu! «Oh, Déu meu», va pensar, «sóc jo l'estúpid? Això no pot ser. No puc permetre que ningú ho sàpiga». Així que va dir, amb veu molt ferma: «Oh, és absolutament magnífic! Mai havia vist un vestit tan bonic». I tots els seus consellers van aplaudir i van dir: «Sí, és el millor vestit de la història». Va arribar l'hora de la gran desfilada. L'emperador volia mostrar el seu nou vestit a tot el poble. Va sortir del palau, caminant molt orgullós, com si portés la roba més espectacular del món. Tota la gent del poble estava al carrer, mirant. «Quin vestit tan bonic!», deien tots. «Quina tela tan fina! Quin colors tan vius!» Ningú volia semblar estúpid, així que tots fingien veure el vestit. Però de sobte, una veu petita i clara va cridar:
Però si no porta res! Va nu! Era un nen petitó, amb els ulls molt oberts i sense por de dir la veritat. Quina valentia, oi? La gent va començar a xiu-xiuejar. Primer un, després dos, després tots. Té raó! Va nu! Van cridar. I de sobte tots es van adonar que ningú havia vist mai el vestit. La veritat havia sortit a la llum. L'emperador es va posar vermell com un tomàquet. Va entendre que l'havien enganyat i que havia estat molt tonto per la seva vanitat. Però era massa tard. Tothom sabia la veritat. Quina lliçó, oi? I així és com un nen petit va ensenyar a tot un regne la importància de dir la veritat, encara que sigui difícil. No hem de tenir por de dir el que pensem, sobretot quan veiem alguna cosa que no és correcta. Fins a la propera, petits amics!